Un dia, un professor d'universitat va anar a visitar un mestre zen per preguntar-li què era el zen. El mestre va rebre amablement el professor i el va convidar a prendre una tassa de te. El professor es va asseure i el mestre li va servir el te. El mestre va omplir la tassa del visitant fins a vessar i després va seguir abocant. El professor va mirar el desbordament fins que ja no es va poder contenir més. «Està tota plena! No n'hi cap més!» va reclamar exaltat el professor. «Al igual que aquesta tassa», va dir el mestre, «estàs ple dels teus propis pensaments, opinions i especulacions. Com puc mostrar-te què és el zen sense que primer buidis la tassa?»